va fer popular a l'edat mitjana i se'n conserven molts manuscrits i diverses versions musicades. La versió que es canta a teulada procedeix d'un breviari de l'any 1533 conservat a la Seu de València, amb l'adaptació musical de Bartomeu Càrceres, conservada al Cançoner de Gandia. A l'església de Santa Caterina de Teulada, des de temps immemorial, s'ha celebrat el naixement de Crist amb la tradicional Missa del Gall, un acte litúrgic que ara es veu incrementat amb el cant de la Sibila, un cant que va estar abolit l'any 1568 en implantar-se el breviari eixit del Concili de Trento. No obstant això, aquest cant ha seguit interpretant-se a moltes poblacions de Mallorca, a l'Alguer, i s'ha recuperat a algunes poblacions de l'arxidiòcesi de València. És per això que a l'any 2010 el Comitè Intergovernamental per la Salvaguarda de la UNESCO va declarar el cant de la Sibila Patrimoni Cultural i Immaterial de la Humanitat. L'origen del cant de la Sibila està connectat amb els oracles dels grecs, tan afeccionats a les prediccions sobre el futur. Els jueus van fer seu aquell costum i li van donar una clara significació religiosa, una crida als pobles pagans per tal que es convertiren abans del judici final. Amb un llenguatge apocalíptic es volia remarcar la urgència de canviar de vida davant la proximitat de la fi dels temps. El cristianisme va assumir aquesta tradició i la va unir a la primera vinguda de Crist en el seu naixement i a la segona vinguda com a jutge i senyor del món i de la història. Amb tots vostès, el cant de la Sibila.
Say